Hola a tots i hola a totes, jugadors i jugadores. De nou, un programa de la vida joc. Aquí estem amb tots vosaltres per presentar-vos una graella d'una gran varietat d'activitats lúdiques. Com esteu tots i totes? Hola, Ricard. Hola, Jaume. Bona tarda. Bona tarda, Ricard. Bona tarda, Sergi. Oli. De fet, una de les coses que estàvem parlant abans de començar el programa, que és la toma 2, això, doncs el que estàvem parlant era com gaudirem de les vacances i de quina manera canviarem la nostra, no monotonia, perquè no hem de viure en monotonia, no? Però sí aquest quotidià que cada dia fem, exacte. I és per això que, bé, començarem com s'ha de començar. Ja està agafant aquesta força al club, el club de la vida joc. Què ha vingut aquest mes? Ricard, Jaume, què ha vingut aquest mes? És el primer dels... Bueno, jo penso que ja és la tercera vegada que anem fent aquest format de començar amb els jocs que han vingut al juny, d'acord? I n'hi ha un bon munt de jocs que gaudirem. Així que, Jaume, per quins comencem a... Bueno, doncs això, n'ha sortit moltíssims. Al final també n'hem de triar uns quants perquè podíem estar tot el programa fent jocs i novetats i tampoc és plan. No sé si m'he quedat congelat, però bueno. Sí, però funciones. Vale, doncs jo continuo. La cara que m'ha quedat una mica panoli, però bueno, jo continuo. La qüestió és, jo us presentaré dos jocs. Un és el Shipyard, del Vladimir Suchi, l'autor d'Evacuation, de Praga Caput Regni, Underwater Cities. És un joc, de fet és una reedició del joc original, que és del 2009. Aquesta és una segona edició. També els artistes són el Michal Resnick o Riznicek i l'Adela Stopka. El portarà, o de fet l'ha portat Arrakis, aquí a Espanya, en castellà, i és d'1 a 4 jugadors. Hi ha una opció de solitari i la BGG recomana que es juguin 3. Veig que segueixo estant congelat. Però bueno. Una mica congelat sí que estàs. Sí, és raro, perquè en principi la càmera funciona, tinc connexió correcta, és raro. Provaré un moment a veure si fent així. La veu la tinc melodiosa, Jaume, no pateixis. Bueno, és que la cara no m'agrada, però bueno, és igual, continuarem. Això, dèiem que és un joc per 14 anys o més, de 40 a 120 minuts, un pes de 3,33 i el podeu trobar a moltes botigues ja per un preu al voltant d'uns 60 euros. Comentàvem també amb el Sergi que porta el que és una rodeta semblant al Praga, oi? Sí, i el Groupcraft. El Praga i el Groupcraft. El Rondel. Sí, que són els dos que veuen d'aquest Shipyard. Aquest Shipyard, encara que surti ara, té els seus anys, això, segona edició. Sí, té 15 anys, vull dir, és poca broma amb el joc. Però bueno, la qüestió és un joc que l'objectiu és construir vaixells, que han de ser els més ràpids, els més macos, els més segurs per poder creuar l'oceà. En essència, el que farem és un draft d'accions, que podrem ocupar l'acció que evidentment no hem fet en el torn anterior, o tampoc les accions que estiguin agafades pels nostres companys, i anirem, diguéssim, muntant el nostre vaixell en el nostre... em surt astillero, en català no em surt el nom, ara. Dic sec. Drassanes, i tant, drassanes, les nostres drassanes, Llavors, tenim una configuració variable, per tant, el joc té molta rejugabilitat. És un joc on les regles són prou senzilles, però després, a l'hora de fer punts, és difícil perquè has de poder multiplicitat gran d'accions i ara directament ja veig que he perdut la imatge, però bueno, ja ho salvarem. Però, bueno, és això que dèiem, que vas fent accions i el que té de gràcia, que hem vist abans, que es veia la roda, una mica com movent l'acció, fas movent la roda. Sí, a veure si la trobo. A veure si la trobem. Però no és igual, tu poses l'acció que acabes de fer, la poses a dalt i amb un moviment vertical, diguéssim, fa girar una roda i aquesta roda el que et fa és marcar un desencadenant d'altres accions. Dins les drassanes tu pots construir el vaixell, aquesta roda, gràcies.
Doncs diguéssim que l'acció de baix, diguéssim, on hi ha el cubito rosa es posaria a dalt, doncs, si veieu, amb un mecanisme que té, fa baixar una mica, fa moure la roda un pas i llavors quan dona tota la volta al cubito es desencadena una sèrie d'històries. Sí. Dit això, nosaltres anirem fent el nostre vaixell, diguéssim, el podem tonejar, amb xemeneies, amb veles, etc. I quan, diguéssim, tenim el vaixell fet, que pot ser sembla que el mínim són de 3 a 7 peces, aquell vaixell l'hem de posar a prova. Com ho posem a prova? Posem a prova per uns canals, que són unes taseles que anirem també col·locant i anirem agafant, i anirem fent un caminet, i aquest caminet, per entendre'ns, està amb unes bonificacions, que evidentment, si el nostre vaixell compleix aquestes bonificacions, aconseguirem més punts. Després hi ha uns contractes que comencem, em sembla, si no recordo malament, amb 4 contractes que anirem descartant, fins a tenir-ne 2, que al final de la partida també ens donen aquests punts. D'acord? És un joc de tipus així, diguem que econòmic, val? Amb materials, has de construir el teu castell, el teu vaixell, perdó. Hi ha poca interacció entre jugadors, l'únic que tenim d'interacció és aquest draft d'accions i que et prenguin alguna de les personatges o ajudants o tripulació que li pots posar al teu vaixell, que poden prendre, amb la qual et fastidia una mica, i poca cosa més a dir. Vale? No és un joc que hagi jugat, per tant, tampoc no tinc l'experiència de poder-vos dir, hòstia, està bé, no està tan bé, però la veritat és que té molt bona pinta. La veritat que des que va ja sortir al mercat, allò que vas mirant, he mirat algunes ressenyes i el joc em sembla molt interessant i, bueno, sabent que el club el té, algun dia em faria gràcia treure'l i jugar-lo. No sé si voleu seguir vosaltres i miro d'arreglar la càmera de mentre a veure si puc aconseguir-ho. Sí, si vols... Sí, surt més guapo. Endavant, Ricard, sí. Fes un i així anem fent alguns cadascun. Molt bé. Doncs, escolta, m'enganxo jo i a seguirà el Jaume. Jo parlaré de 2-3, perquè hi ha un que és un pack de 2. Un és un que ha sortit amb Kickstarter i que sembla ser que després de l'estiu vindrà cap aquí, que és un del nostre amic, el Gaina Nizia, d'acord? El de Rai i molts altres, que és un que em fa pensar en el Mitsubishi Montero, que vosaltres sabeu que és aquest cotxe que quan sorties creuaves els Pirineus, el trobaves a algun altre lloc, en lloc de dir-se Mitsubishi Montero es deia Mitsubishi Pajero, d'acord? I aquí tenim un joc molt xulo que es diu Cascadero, d'acord? Que té la marinera, Cascadero, vaya nomet. Suposo que quan el facin aquí seguiran mantenint aquest nom, no crec que posin una altra cosa com, no ho sé, Remolachero. Gaina Nizia ha tret un joc que ens va arribar a mi fa un mes, més o menys, d'acord? És un joc senzill, però amb molta xitxa. És un joc amb el qual ens trobem representant els missatgers del rei que van portant els missatges del rei a tots els pobles del país. Aleshores, hem de construir les nostres rutes per arribar abans que altres missatgers a diferents tipus de ciutats. Ciutats més d'educació, ciutats més agrícoles, ciutats més industrials, més comercials, i hem de fer la nostra ruta. El joc és tan senzill com fer una ruta de missatgers, com veieu aquí a la imatge, que són, cada jugador té uns cavalls amb un color, d'acord? I tu has d'arribar a una ciutat i instal·lar-te, d'acord? Per tant, la ruta es fa mitjançant uns hexàgons amb els quals tu has d'anar posant els teus cavallers, d'acord? Amb unes regles molt precises, com per exemple, no pots posar dos cavallers iguals a la mateixa ciutat, no pots posar un cavaller arribant a una ciutat si no ve d'un fil de cavallers del mateix color, d'acord? Aleshores, és tan senzill com fer aquesta ruta i anotar-te els punts que equival a portar el teu cavaller a la ciutat. Si el portes i no hi ha ningú més, tens una puntuació. Si el portes i ha arribat algú abans, tens més punts. Tu vas avançant punts pel track aquest que ara ens ha ensenyat el Sergi i aquesta que ens havia ensenyat el Sergi i que ens ensenyarà ràpidament i aquest no encara, no? És aquest raconet d'aquí de l'esquerra, aquest és el track. Tu vas pujant pel track amb el teu cub, d'acord? A mesura que vas avançant et va donant punts o jugades extra. Ja està. Doncs bé, més senzill que una espardenya i vam jugar amb ell a les colònies del club i Déu-n'hi-do com enganxa. Vull dir que és molt fàcil, molt senzill, molt dinàmic, però entre una que està molt ben produït, l'ha fet, diguem-ne, el senyor que està a la meitat de les capses i jocs d'avui en dia, que és l'Ian O'Toole, d'acord?
doncs també l'ha pintat ell, el Lian O'Toole, d'acord? Aleshores, és molt maco, molt fàcil de jugar, i deia que era doble perquè el Kickstarter venia el Cascadero i el Cascadito. El Cascadito és el mateix, però per portar-lo un dia a un gastrojocs, a un restaurant amb amics a jugar, a prendre alguna cosa i jugar, perquè és igual, però és una mica roll and write. D'acord? Vull dir que tu tens més o menys les mateixes dinàmiques, però tens uns daus i vas pintant la ruta amb un full d'aquests que pots llançar, o si és de Kickstarter, amb una pissarreta d'aquestes que es poden esborrar, tipus Veleda, com veieu. Aquest és el Cascadito. És igual i és la versió petiteta pocket del Cascadero, que no us penseu que és un joc heavy, que és un joc llarg. No, simplement han fet dues versions. Un joc que us aconsellem, fàcil de jugar i fàcil d'enganxar a la gent que diu ostres, que els jocs difícils a mi em tiren d'esquena. No, el Cascadero és un bon joc, de veritat. I si voleu acabo jo i els meus, tenim un altre que sortirà al setembre, que el vam agafar a Essen, però que ja han anunciat que sortia. Per això el parlem avui, que és el Sky Team, d'acord? Que a més ha guanyat premis, que això ho vam dir. El Sky Team hem jugat diverses vegades. És un pepino de joc, senzill, però molt difícil, com pot demostrar el Jaume amb la seva cara de drama i de fracàs ara mateix. D'acord? Exacte. El Sky Team és un joc de daus a dues persones, amb el qual un és el pilot o la pilota, o l'altre és el copilot o la copilot. D'acord? Aleshores, aquest és el Jaume. És el pilot o la copilota. Exacte. El que s'ha de fer és, amb els daus, el pilot pot posar els daus a uns llocs determinats, que són el tren d'aterratge, els cafès per tenir més energia, que et permet sortejar els avions que hi ha a la ruta. Llavors, tu tens a cada ronda de col·locar els daus a un lloc d'aquests. Els taronges són els del copilot, que l'has de posar als flaps, d'acord? I, combinadament amb el pilot, a la potència i al nivell de l'avió, si està molt inclinat o no, i llavors has de també posar daus als frens. Tu tens 5 daus, vull dir que no els pots posar tot arreu cada ronda. I cada ronda els poses a un lloc o un altre, vas obrint flaps, vas baixant tren d'aterratge, però et vas apropant. Si us fixeu, no ho moguis massa. Si us fixeu a dalt de tot, a dalt a la dreta, hi ha una mena de tira que posa 3.000, 2.000, 1.000, i més amunt hi ha l'aproximació a l'aeroport amb els avions del tràfic aeri, d'acord? Del trànsit aeri. Cada ronda baixa els metres, és a dir, vas baixant alçada i et vas apropant a l'aeroport. Al final has d'arribar a l'aeroport amb cap avió enmig, perquè això voldria dir que t'has estavellat, és a dir, que has de treure els avions, que això es fa amb la ràdio, d'acord? Que ho pot fer tant el pilot com el copilot. Has d'arribar amb els flaps oberts, amb el tren d'aterratge obert i amb els frens amb més potència que el motor, d'acord? Una vegada has aconseguit això, arribes. Doncs molt bé. Tu, quan comences a jugar amb el Sky Team, et treuen l'aeroport de Montreal, que és el primer per aprendre, i jugues, i al final ho fas, que guai, que fàcil i tal, Doncs després ja vas de xulillo i dius, anem a provar un altre aeroport, que llavors surten una mica més de dificultats, hi ha un dau negre que fa que apareguin més avions de trànsit dels que t'esperaves, després pots jugar amb el combustible que va baixant, amb gel a la pista o a les ales, coses així. Però en qualsevol cas, nosaltres vam anar, anem a Oslo però en bon temps, pensant, tirao. Doncs em sembla que ens vam treballar 4 o 5 vegades a Oslo, no? Vull dir que és difícil. Jo crec que ara a Oslo em sembla que no està operatiu perquè hi ha tot, no sé, com 4 o 5 avions estavellats a sobre. 4 avions o 5 estavellats que són Air, la vida en joc. D'acord? Sí. Doncs això no vol dir que sigui un joc frustrant, sinó que és un joc que has de saber jugar bé els daus. D'acord? I evidentment els daus porten atzar. Però és un joc que enganxa molt, ens ho vam passar molt, molt bé. Jo crec que et pica molt perquè és això. O sigui, et fos la gran nata i dius, hòstia, no ho hem fet. Tornem-hi perquè... Sí, i és un joc curt, que si és un joc llarg i et frustres, hi ha un coitus interruptus, hi ha una frustració de derrota al final, després de jugar una hora i pico, dius, potser no m'agrada tant aquest joc, però és un joc que en un quart d'hora, 20 minuts ja he jugat. Sí. I llavors, clar, tu vols més, perquè tu vols superar aquest repte, no? Vull dir que en aquest sentit és un joc que no m'estranya que tingui premis i que penso que tindrà molt marcat. I aviam, suposo que en començaran a treure ampliacions. De fet, a la web de l'Escorpió Masquer ja pots trobar aeroports extra que et pots baixar i cada aeroport té unes dificultats. Segur que també hi haurà molt de fan-made
segur que la gent començarà a fer perquè... Segur. Nosaltres, Ricard, havíem jugat al senzill, no? Al bàsic, no? Perquè... Vam jugar a Montreal i vam anar de xulos i vam pensar, a qualsevol aeroport. I amb el Jaume vam fer Montreal i després vam anar a Oslo. I em sembla que vam poder aterrar a Heathrow al final. Vam aterrar un parell de cops, però bàsicament després de passar ja olímpicament del combustible, perquè el combustible també ho vam provar. Vam planejar. Arribàvem més secs que la Mojama, després estavellar els contraavions, em sembla que totes les possibles maneres de morir les vam provar totes. Drier than Mojama. No, la veritat. Pensem que és un joc que quallarà i que tindrà molts adeptes i serà d'aquests jocs que als 6 mesos estarà exhaurit i hauran de fer una reimpressió. Hi ha la cosa aquella curiosa que no pots dir-te els daus un amb l'altre. No. Però que sí que és veritat que al final te'ls acabes dient. Perquè és allò de, quina potència tens? Bueno... mig alt! Alt gairebé altíssim, no? Sí, exacte. Sense dir-ho ho estàs dient, però bueno. Sí. No, un joc que entreté molt i que també és un joc per gent que no està molt acostumada a jocs complexes. Està bé, molt aconsellable. I aquests són els que jo volia presentar. Molt bé, Jaume. Jaume. Vols acabar els teus, Jaume? Em queda el Manxes, a veure... Per això, sí. Vale, doncs vinga, va. El Manxes és un joc de l'Alex Heck, el John Perry i el Justin Vickers. Justin Vickers agrada molt a la meva filla, sí. I dibuixat pel John Bond, germà del James. És un joc del 2022 que ha tret de vir aquest any. És un joc de 1 a 4 jugadors, té una opció solitari. Recomana a partir de 10, amb 6 pots jugar perquè al final és una col·locació de daus i joc de 25-30 minuts, un pes super senzill de 1,32, un preu aproximat d'uns 20 i pocs euros. Guanyador d'aquest any de la UK Expo al Best Dice Game, és el millor joc de daus. I bàsicament és un joc que es tracta de que el teu gos, veiem aquests gossos fantàstics, plens de puntets i de daus, facin trucs. Com es fa això? Doncs molt fàcil. Tu tens el teu gos, tens la teva caseta del gos i tens els teus trucs. Cada trucs n'hi ha la tira. Però, bàsicament, es veu que hi ha bordar, fer la croqueta, demanar menjar, córrer, cridar, hi ha diverses coses. Llavors, tu, bàsicament, tries un truc i aquell truc el que et fa és de dir, tira tants daus i col·loca'ls, o tira tants daus i posa'ls un a la caseta, etc. O sigui, cada acció, diguéssim, té una sèrie d'accions. Només pots fer la que realment puguis realitzar per el que tens i els daus que pots col·locar perfectes, cada gos veieu que té diferents posicions de daus i els que no pots col·locar se'n van a la caseta. Què passa aquí? En el cas que, quan tu acabes de fer l'acció o el truc, et sobrin daus i aquells daus sumin més de 7, tots els daus que tinguis a sobre la taula se't resetegen. És a dir, et quedes sense daus a la caseta, sense daus en els gossos i passa el torn. No ho he dit, però el torn bàsicament pots fer dues coses. O fas un truc o puntues gossos. Com es puntuen els gossos? Doncs tots els gossos que tinguin tots els daus, diguéssim, ocupats. Totes les posicions de daus ocupades. També hi ha una opció que és la combo perfecta, diguéssim, és quan tu, quan acabes una acció, has acabat amb menys de 7 punts a la gossera i amb tots els gossos que tens, diguéssim, en dansa, puntuant al 100%, tu automàticament els puntues. I el joc s'acaba quan algú té 6 gossos en puntuació. Punto. No té més. És un joc superfàcil. Tirar daus, col·locar-los i puntuar. Després també et pots guanyar una sèrie de premis, que són aquests ossos, que el que fan bàsicament són comodins per fer rerolls quan els daus, diguéssim, no són beneficiosos. No té més. És un joc familiar. És un joc que, a més, té, em sembla que 2 opcions de joc més. Una que és que, en comptes de jugar només amb 6 accions, que li vas donant voltes, quan ja no, diguéssim, les tens totes ocupades o no, simplement van per colors i quan acabes a la dalt es queda a sota i llavors, diguéssim, vas rotant en totes les accions del joc. És una segona opció per jugar. I ja està. No és un joc super senzill, caixa més o menys petitona i que és molt familiar. Vull dir que pot jugar tota la família, tirar daus, col·locar-los i ja està. La interacció és simplement un draft de les accions i que pot fer dels trucs que pot fer el teu gos i xipot, no hi ha més. Interessant. A veure, segueixo jo? Sí, només ja. Em tocaria Anunnaki,
l'estic buscant, perdoneu. Anunnaki és un joc que d'entrada podria semblar que no és conegut. El que passa és que ha estat un Kickstarter, i ara el treu Maldito, d'acord? Amb aquesta dèria de treure els Kickstarters all-ins, no? I ho està fent Maldito, que està portant tots els Kickstarters en totes les propostes. El que té d'interessant a Anunnaki és... penso que dues coses. La primera, els autors, és Luciani. Per qui no se'n recordi qui és Luciani, és l'autor de tot això, Tolkien, Gran Astrotel, Newton, Marco Polo, Barrash, Tiletum, Darwin's Journey, per tant, és un dels grans, no, diguem-ne. El que passa és que aquí ha volgut fer, diguem-ne, que una proposta diferent, en tant i en quant presenta diferents déus, en una mena de steampunk, diria jo, perquè, si us hi fixeu, tenen com, a veure si es veuen una mica les miniatures, tenen com aquesta aire de déus mitològics, però amb aquesta mena de poders, no? De steampunk. Veieu? Aquest sembla com Anubis, Osiris i tot així barrejat, però sembla que sigui com de l'espai. Efectivament, anirem viatjant per l'espai. Tenim uns controls de l'àrea en el taulell, que aquest no és el taulell, aquest és el taulell personal, ocupa una barbaritat, companys, ocupa una barbaritat el joc, i això que l'han fet més petit del que volien fer, perquè en un primer moment ocupava molt i encara els planetes són diferents planetes que tu pots anar viatjant. Veieu, mira, aquí es veu una micona, diferents planetes que tu aniràs viatjant i aniràs com conquerint, controlant àrees i això. Les miniatures, que ningú s'espanti, les miniatures són, en veritat, luxificació, perquè podrien ser cubs o podrien ser meeples. En tot cas, tira enrere perquè això fa que s'encareixi. Clar, evidentment s'encareix el producte, no? Com podeu imaginar. Clar, s'encareix el producte. Però, en tot cas, és un joc molt interessant. Jo vaig saltar-me el Kickstarter perquè havia entrat feia poc a un similar i així que no. Però la veritat és que em crida força l'atenció, a veure si el puc jugar. Sé d'un parell de persones que el tenen i a veure si el puc jugar perquè, la veritat, tots aquests el deuen tenir, no. Aquests no interessen. Però, en tot cas, és un joc que sí, que a mi em crida l'atenció. Sobretot em crida l'atenció aquests dos grans dissenyadors, no? Dissenyadors de renom que s'han atrevit a una altra proposta, diria jo, una altra proposta diferent que penso que se li ha de donar l'oportunitat. Maldito Games. I també anem a Maldito Games amb Inventions. D'acord? Inventions és la darrera, l'última proposta de Maldito Games i, evidentment, el nostre déu, la Cerda, i, com deia Ricard, O'Toole, que cada vegada el veiem més sovint a molts jocs i que, evidentment, sorprèn. Ja hem fet una primera presa de contacte, hem fet una partida, ens va encantar, i ara ja hem quedat per fer una altra segona partida. De què va Inventions? Doncs, com diu el títol, l'evolució de les idees, d'acord? No ens allargarem. Jo he fet a casa una partida en solitari, he fet ja una partida 3, i no sé si dic que és un dels que m'ha agradat més. De la col·lecció tinc alguns, però m'ha encantat. Ràpidament, resumit, tenim el taulell en el centre, aquesta mena de fòrums on seran la tria d'accions. A veure si puc ampliar una micona. Aquí, a veure, busco, aquí, d'acord. Aquí és on trio les accions, d'acord? Jo trio les accions amb aquestes columnes. Aquestes columnes són els meeples de col·locació de treballadors. Són 3 columnes, 2 petites i una gran, cada jugador, i es fan una sèrie de torns, tants com 6 torns, d'acord? Però el 5è no es juga, sinó que ja és puntuació. Un torn d'entrada, per tant, en veritat, un torn d'entrada, 4 torns més, s'ha acabat. I cada una d'aquestes accions és tenir una idea, fer un invent, compartir la idea i exportar-la, aquestes 4 accions. Després, moure els treballadors per aquí, per al taulell,
aconseguir més fites, no?, que li diuen, aquestes fites que aconsegueixen nous invents. Aquí, ara, és que estava buscant. Aquests invents que aconsegueixes te'ls poses al costat de l'esquerra i els que estan a la dreta del teu taulell, diguem-ne, a veure si exacte aquí, aquest jugador acaba de posar una idea en el taulell i n'haurà d'agafar una segona. Sempre hem de tenir dues idees. La idea, quan diguem-ne que esdevé invent, la gires, la poses al taulell i quan es comparteix, un dels jugadors que l'ha compartit es pot quedar el que seria l'invent. Aquest és el taulell personal, com bon joc de Vital Lacerda, que cadascú té un taulell personal. Hi ha aquesta inspiració d'On Mars, no sé si us en recordeu, Ricard Jaume, aquesta inspiració d'On Mars, els treballadors de diferents tipologies de cultura, economia, enginyers, una mena de comodins, aquí baix descansen, com deia, els invents, com deien les idees. Una meravella, de veritat que ens ha agradat moltíssim, a veure si teniu oportunitat de provar-lo, jo penso que us agradarà. I a taula, mira, que és preciós, molt maco. Així que un joc potent, d'acord? Un joc que jo penso que donarà de si a les taules i que pot ser molt rejugable perquè la veritat és que té molta profunditat. La veritat que m'ha agradat moltíssim. Inventions m'ha agradat moltíssim. La veritat és que sí. I amb això acabem aquesta línia de jocs del que vindrà. També han sortit altres jocs per acabar i tancar aquesta primera secció. Com deia el Jaume, una bona pila de jocs. Tiwanaku, de Dos Tomates, per exemple. L'ampliació d'Aventureros al tren d'Espanya i Corea. Un joc que es diu Tornado. La Gran Fèria, que té molt bona pinta, joc familiar de Maldito, per exemple. Una nova ampliació d'Insondable, des de l'Abismo. Una ampliació del Revive, d'acord? I una ampliació del Dune Imperium. Així que hi ha molta cosa a triar. No pot ser. Què farem? O sigui, ja va pagar l'estiu, no? Exacte. Molt bé. Doncs anem al tema. Jaume, de què parlem avui? El tema. Avui al tema parlem dels crowdfundings, ¿vale? Qui més qui menys ha entrat en un Berkami, en un GameFound, en un Kickstarter, una altra plataforma que jo desconec, però que segur que hi és. Hem patit, hem gaudit i després a vegades hem maleït fins i tot haver-lo comprat perquè ens el trobem més barat, més luxificat, bueno, hi ha una mica de tot, ¿vale? Aquí una mica la idea és explicar què és això dels crowdfundings amb els jocs, és una cosa que s'està portant molt, quins avantatges té, quins avantatges, quines desavantatges, pros i contres, una mica explicar-nos la nostra pròpia experiència que hem tingut, perquè tots hem sigut bakers d'algun projecte i tots tenim bones experiències, per sort, però també alguna que ens està fent patir, suar i algun cop fins i tot plorar, quasi. I era per això una mica una xerrada oberta, més que presentar cap tema en concret, una mica això. Jo, si us sembla, seria anar a explicar una mica la nostra experiència, perquè crec que a l'experiència aniran sortint cosetes i a partir d'aquí la gent, evidentment, és lliure de fer el que vulgui, només faltaria, però sí que és veritat que sí, hi ha editorials que estan basant-se molt en treure els jocs via crowdfunding i val la pena tenir aquesta opció perquè pots aconseguir jocs bé de preu, pots tenir jocs molt xulos, una mica amb la xuleria que ens caracteritza amb els jugadors així una mica més empadernits, que és tenir el joc abans que el tingui la gent, perquè normalment t'arriba a tu abans que a les botigues, fet el xulo. Però, la idea és aquesta, és anar parlant de potser, no sé si hi ha alguna plataforma més així de gran volum, ja sigui Kickstarter, ja sigui... Berkami, per exemple. Sí, serien com les tres grans, no, aquestes? Sí, també fan servir Indiegogo, però no és tan comuna. Aquestes tres... Sí, jo he fet servir aquestes tres, amb les vegades que he entrat. De fet, inicialment jo, per exemple, vaig entrar amb un Berkami, el meu primer Berkami va ser el llibre
de Com Jugar, o una cosa així de l'editor de Monstruos, que no sé si el trobo perquè Sí. aquest el Monster Kid del... Mira el nom, perquè no me'n recordo. El Manu Parades. Manu Manu Sánchez. Parades. Sí, Manu Sánchez. Manu Sánchez, això. Sí, em vaig entrar amb el llibre de jocs per temes de gamificació, perquè m'interessava el tema i la veritat és que és molt interessant. És un recull d'històries de professors. Després vaig entrar amb el Monster Kid, el primer i el segona part. Molt xulo, els nens han disfrutat moltíssim. I bé, molt bé, fins aquí bé. I tot que al final em vaig anar animant. Després he entrat a Kickstarters, per exemple, del 2GM Tactics. Molt bé, recull idees, hòstia, saps aquells que dius gent sèria, et dona els updates quan toquen, t'arriba el joc quan toca, tot molt bé. I després ja comences a tenir sorpreses. Després entres en coses per exemple, en el meu cas vaig entrar en diversos temes que soc bastant fan, de Terraforming Mars, que dius, home, el tinc en anglès, per exemple, el de joc de daus el tinc en anglès, em va arribar abans, però després dius, ostres, valia la pena haver pagat si al final després el Tom Maldito igual, amb les mateixes, el que dèiem, amb les mateixes pijades i en castellà, que al final si has de compartir el joc amb gent que potser no domina tant l'idioma, doncs, home, frena una mica. I són aquestes coses que et fan pensar a vegades d'entrar o no entrar. Al final sempre acabes entrant, perquè de fet vam entrar amb el Galactic Cruiser, que segur el traurà, quasi segur que el traurà Maldito en castellà, però bueno, el tindrem abans i el tindrem en anglès i con todos los addons. I bueno, doncs al final... No t'arriba en castellà? Sí, no? No, de moment estan parlant de si hi haurà partner en castellà, que sembla sí, però no han dit encara que ens l'envien en castellà. O sigui, inicialment vindrà en anglès, fins a nova ordre. Després ja ho veurem. I després, doncs, això serien els pros. Els contres, bueno, però això, que a vegades tens que entre ports, duanes i conyes marineres, al final t'acaba costant més que el que et costaria potser a una botiga. El tens abans. O a vegades et passa com em va passar a mi amb el D-Day Dice, que va enganxar la pandèmia pel mig, una mica més i ens quedem sense joc. Al final vam acabar rebent a cap de 2 anys. Per sort aquí sí que és veritat que Maldito, que era el distribuïdor aquí a Espanya, s'ha portat molt bé, ens va informar i a sobre ens va regalar una samarreta com a detall del retard. Vull dir que després et trobes detalls molt macos de dir, ostres, ha costat, ens heu fet costat com a bakers i us ho reconeixem, no? I després et trobes fiascos, en el meu cas ara, per exemple, vaig entrar en un Kickstarter d'una bossa per portar els jocs i, bueno, també fallo meu perquè també us recomano, si veieu que és el primer projecte d'una empresa, o es coneixeu o la meva recomanació és no us hi fiqueu. Perquè, bueno, ara ho estem patint. Portem quasi un any de retard en entrega, no hi ha updates, només diuen que soon, producció soon, shipment soon, i el soon no arriba mai. I van passant els mesos... Quin és el que dius? No, és un joc, és una bossa per portar jocs. Una bossa superxula. El dia que m'arribi us ensenyaré i tots bavejareu. Això sí m'arriba algun dia. Però és patint. Al final tens uns diners allà invertits. Una altra cosa que és que totes aquestes plataformes no es fan responsables dels diners. Per tant, si l'empresa tanca, se'n va o és un timo, doncs 2 pedres i t'aguantes, però no tens possibilitat de reclamar. A no ser que sigui via judicial, però clar, aquesta gent és tothom de fora d'aquí i complica molt l'assumpte. Acabo de posar, Jaume, el GameFound que estic, que quedaven 50 segons per acabar i acabem de veure en directe com ha acabat aquest GameFound. No m'ha fet gràcia, perquè he vist que quedaven 51 segons. És el joc, el GameFound que he entrat aquest mes, és d'Awakening Rim, d'ICC Vanguard, de Nemesis, bueno, que m'ha fet gràcia. Sí, bueno, el meu últim és el Trepanation, de l'Oriol, de Crespo, que in extremis, bastant allò, els últims dies vam aconseguir fer una mica la meta d'aconseguir els diners. I després un que està a punt de caure és la Conserves, que aquest, si tot va bé, d'aquí un mes ja avui hem rebut un update de que ja està arribant i que en 3-4 setmanes ja fan l'enviament als vehicles. O sigui que, bé, bueno, això és la meva experiència. Molt bé.
Continues tu, Ricard, si vols. Estàs en mute. El Kickstarter, el mecenatge, és una cosa que quan entres hi ha allò de thin red line, la línia fineta i vermella, de passar a ser una cosa addictiva, que penses que val la pena. Hi ha gent que és prou sòbria per dir jo d'aquí no entro i a vegades tu penses que estic fotent. El que passa que segueixes. Segueixes potser racionalitzant una mica més, no entrant a tantes coses i coses així. Estic d'acord amb el que dieu, és a dir, el que comentaves tu, Jaume, vull dir que moltes vegades et surt més car que no comprar la botiga quan surt. Avantatges, doncs, a part de l'infantilitat de dir que m'arriba primer, que sóc el primer en dir-ho, però, bueno, que a vegades veiem coses exclusives de Kickstarter o del mecenatge, doncs, me'n recordo, ara direu, quina xorrada, però que és veritat, vull dir, me'n recordo que el Weather Machine, que per cert l'he venut, això és una altra cosa, perquè et gastes 130 euros, 140, i després jugues una vegada i dius, no? Doncs venia amb una mena de medalla daurada del Premi Nobel. Vull dir que això és la diferència de fer un Kickstarter o no, res més. Amb altres sí, amb altres hi ha alguns que venen amb luxificacions. O simplement no luxificacions d'extra, sinó sol pel pur fet de fer un Kickstarter ja t'arriba amb unes coses que el retail, que el de botiga no ve. No? Doncs això pot justificar que diguis entro en un joc. Per exemple, jo ara mirava, estic amb 3 pendents. Una altra cosa que tu comentaves, jo vaig entrar amb una companya del club amb un joc, no diré el nom ni l'editorial perquè em sap greu també, perquè cadascú sap el seu. Una altra cosa és que em timin, però no penso que sigui simplement o manca de preparació o de gestió i que les coses s'allarguen. Tenim un joc que fa 2 anys i mig que l'estem esperant, des del febrer del 2022. Jo vaig agafar l'ampliació perquè el joc m'agrada molt i la companya va agafar el joc base i l'ampliació fa 2 anys i mig. I ara fa 3 dies hem rebut un update que diu, bueno, ja ho tenim quasi produït i d'aquí anirem al shipping i ja veureu com després de l'estiu ja ho tindrem per repartir. Bueno, ja ho veurem. We'll see, no? Si depenguessis sol d'aquest joc és que per tallar-te les venes, clar, però vull dir que és una altra cosa. Com que entres en i compres tants jocs que al final una mica doncs ho relativitzes. És a dir, que això pot passar. A mi m'ha passat això i m'ha passat, que suposo que el Sergi, que té molta experiència amb això, o tu, Jaume, potser us ha passat també, que és entrar en una campanya i que es canceli i que no et tornin en duro, perquè, com he dit abans, Kickstarter no es responsabilitza. Pues una campanya amb un llibre aventura que es deia Alba, ho puc dir obertament, i que al cap d'un temps van començar a tirar llargues, primer que l'empresa tancava, que s'ho quedava un dels socis, però el soci no es feia càrrec. Bé, van alliberar els PDFs i a fer punyetes. Trist, no? Trist tot. I acabo. I la part bona és que, per exemple, algun joc que dius, hòstia, aquest no el trobes per enlloc, es va exhaurir, no l'han editat a Europa, per exemple, i ara veus que el tornen a editar l'empresa, que en aquest cas és japonesa, doncs penses, aquest joc, igual aquí no, si la primera edició no va sortir, dubto que l'editin ara. I llavors entres a gust i vas mirant els updates que vagin complint amb els terminis i t'arriba. Vull dir que en aquest sentit jo penso que Kickstarter és relativitzar i saber conèixer que, per exemple, són editorials petites, que igual són un joc que és molt xulo i que és difícil que arribi aquí, doncs això és potser una finestra per entrar en Kickstarter o en Berkami. D'acord? El que he anat aprenent és que si veig un joc que és molt xulo i que veu que serà potent, segur que se'l quedarà una editorial d'aquí i el traurà en castellà. Llavors t'esperes, sí que no és problema tenir-lo en anglès, però t'esperes una mica i llavors segurament, si t'és igual que tingui alguna luxificació, t'esperes i el compres aquí. Però tenir en compte si l'editorial és petiteta o del quinto pino, doncs potser val la pena comprar-lo perquè potser aquí no hi serà. Coses així. I també està educat en la frustració, amb el sentit de que pot tenir xascos. Però si no, doncs, bueno, no deixa de ser invertir uns diners en una cosa que t'agrada. Doncs això. Molt bé. Sí, jo una mica estic molt d'acord amb vosaltres. Jo ara estava pensant quines poden ser les raons d'entrar en un lloc, en una plataforma on, primer, poses els diners a fons perdut, en tant i en quant no t'assegures que arribin als jocs, no? Ara estava buscant un dels jocs que espero fa més temps. Però que el percentatge deu ser altíssim, per això, Sergi, de mecenatges que s'arriba al mínim de diners i de que no perds els diners i que arriba. Deu ser molt alt. El que passa que la loteria et toca, m'entens? Clar, jo com que
com que he anat entrant potser massa sovint cada mes a un Kickstarter, entrava ara menys perquè ara diré què ha passat, però el que deia és que una de les coses que jo he vist és que la manera d'entrar en un Kickstarter és per al que et dona el joc, perquè com dius tu, Ricard, cada vegada hi ha més editorials nacionals, en tot cas, o més editorials que exporten, que importen i que, per tant, un joc ara i que un joc a llarg termini és molt fàcil que el puguis tenir a botigues, no? D'acord. Si el joc té molts add-ons, és a dir, molts stretch goals, és a dir, molts regals que et donen per adquisició de joc o de bakers, doncs jo crec que aquí sí que val la pena entrar. I, per tant, potser estic parlant de jocs que portin miniatures o molts components. Si no, jo ara ja porto, potser des de l'estiu passat, que gairebé no he entrat a euros. A euros no he entrat a Kickstarter. Vas a buscar minuts ja, directament. Exacte, la raó és que només surt a compte entrar, per exemple, en un Galactic Cruise, no? Per què? Doncs perquè encara que sigui €1, els components que et donaran, si ho compres a botigues, ho hem parlat amb persones del club, si ho compres a botigues, l'encariment serà el que tu t'has estalviat. I tot i així que paguis els ports del VAT i del shipping, encara et surt més barat, no? Encara et surt més barat. Per exemple, es veu molt amb els jocs de la Cerda, no? Que, per exemple, el Kickstarter, no? Per exemple, Inventions, el Kickstarter d'Inventions, costa 120 i transport uns 15, per tant, són 135, i aquí a botigues ara, Inventions l'estan venent a 150, més les ampliacions, uns 20 euros més, per tant, uns 170 euros. I és això que t'estàs estalviant, no? Uns 20, però no crec que sigui per l'estalvi. I és la segona cosa interessant. Una, Ricard, que et deia, una de les coses interessants és la continuació de la campanya que tu fas, tot el seguiment de la campanya, tota aquesta vinculació, si dieu una mica cursi, però vinculació emocional, no? De seguir la campanya, el que et van dient, el que et van demanant. Tot aquest seguiment a mi m'agrada molt i ara us ensenyaré un exemple de lo que... Jo ho trobo molt comercial, això. Sí, de vegades és comercial en tant i en quant no t'ofereixen res més, però en algunes campanyes sí que expliquen i demanen que col·laboris i participis. Per exemple, a Netherfields ho van fer. A Netherfields et posaven fins i tot, quan es va fer la campanya, et posaven fins i tot preguntes per investigar i et posaven una foto per investigar com si fos una mena d'escape room. És a dir, et feien partícip, et feien triar miniatures, et feien triar històries. O sigui, estem parlant de Wacken Rips, d'acord? Estem parlant d'una editorial molt gran, molt especialitzada en Kickstarter. Per tant, aquesta seria la segona opció, tot el seguiment que tu fas de la campanya, no? I després, els stretch goals que et puguin donar, jo penso que és molt interessant, no? €1 normal i corrent, no sé si val la pena, perquè ho tindràs a botigues. Llavors, passo a una cosa negativa, d'acord? Per no fer-les totes positives, que no ho són en absolut. Aquest, per exemple, és un Kickstarter que vaig fer fa força temps, d'acord? Força temps és molt de temps, que d'entrada 119 euros, d'acord? 2020. Ja. I la bola rodando, no? 2020, d'acord? És una editorial que d'entrada no ha entrat en fallida. És de Peterson, d'acord? És Sandy Petersen, és el creador de Tulu, o sigui, és l'escriptor del llibre de Tulu, d'acord? No és qualsevol persona, és una persona però que va tenir problemes perquè van presentar Kickstarters molt seguits i van patar. Ara, després de 4 anys, ens diuen que, tate, no patiu, i ho aconseguirem, una mica el que deies tu, no, Ricard, amb aquesta editorial que no hem dit el nom. Aquí dic el nom simplement perquè s'han passat. També ha passat amb una altra editorial que es diu Meeting Games, no? Que també ens l'han jugat, no?
Jo us he de dir, perdona, que aquesta editorial, aquest joc que fa 2 anys i mig que estic esperant, com vam anar a Essen a l'octubre, ja eren conscients de que, malgrat no eren 2 anys i mig, eren 1 any i 3 quarts en aquell moment, gairebé 2 anys. I una vegada a Essen vaig entrar amb ells, perquè jo sí sempre he parlat per telèfon amb ells, perquè són una gent d'aquí i tal, molt agradables, em van regalar un joc i tot com una mica conscients de que la cosa anava lenta. Sí. Una cosa molt important per una empresa, que això és un consell a navegants, és la comunicació. Sí. Els senyors es poden passar 5 mesos sense posar una punyetera posada al dia. Llavors, clar, tens uns flaming, tens uns comentaris incendiaris de gent que sou uns lladres o sou uns impresentables i tal, que clar, tu dius, hòstia, potser no els està costant més, però va fer fallida un fabricant, de seguida van trobar un altre, però bueno, no se n'en surten, vull dir, els hi costa. A veure, crec que és una cosa, és el que dius tu, la comunicació és bàsica. Per exemple, amb això de la bossa, van fer, o estaven fent més aviat una comunicació mensual. A més, després, amb contradiccions, de dir que ja estava la producció feta, però després diuen, ensenyen unes fotos d'unes motxilles fetes, molt xules, però després envien un altre update dient sí, estem acabant, ja queda poquet, i ens ensenyen les motxilles totes desfetes. Dius, home, si fa un mes tenies a punt d'acabar, per què les tens ara mitges? Tot és soon. Hòstia, soon no. Quan és soon? Posa'm una data, mulla't una mica. Si tens algun problema, comunica. Mira, escolta, ens ha passat això. Nois, ens sap greu, es retrasa un mes. I encara que sigui mentida, però com a mínim tens la gent que dius, hòstia, aquests tios es preocupen per nosaltres. Ja que has invertit uns calés, que menys que si realment el projecte és real, l'altre és això, que sigui un timo o que realment sigui una gent impresentable. Però ja sí que hi ha un timo, una gent que es preocupa, hòstia, implica't involucra't amb els mecenes perquè, ostres, hi han fotut uns diners que no t'han fet confiança, que menys que comunicar-los com està la situació. Tota la raó. La comunicació jo penso que és imprescindible. En moltes de les campanyes que estic esperant, la gent valora, la gent d'arreu del món valora una publicació mensual. I ara us volia ensenyar aquesta que estic esperant, que és d'aquests que m'agraden de miniatures i tal, que és de Into the Unknown, la gent que ha tret Ion Trespass, d'acord? És un joc que arribarà amb miniatures d'aquests que m'agraden, d'acord? Però cada mes estan enviant actualitzacions. Cada mes s'estan enviant actualitzacions. Aquí no estan les actualitzacions, estan al Kickstarter, perquè aquí només n'hi ha 2. Però cada mes estan enviant les actualitzacions i aleshores et mantenen com a mínim informats. I en aquest cas no són mentides, simplement com està avançant això, fins i tot aquesta gent, Into the Unknown, estan agafant molta embranzida i t'expliquen com passen el Nadal, que han canviat de seu, i que amplien la gent i que estan provant el Ion Trespass, Heracles, el Kingdom Forlorn. Hi ha un seguiment continuat i, per tant, en veritat, no et sents timat. Com, per exemple, pot passar amb aquestes 2 editorials que he dit, de Petersen i Mythic Games. Mythic Games fins i tot ha pres el pèl, ha dit un dels jocs que esperava, que es diu Hell, li ha comprat Camon, i ja no el treurà, i Camon ens l'oferirà, els que són backers ens l'oferirà, d'acord? Un dels jocs que jo esperava també d'aquests de Mythic Games, he demanat el reemborsament perquè també portava 3 anys i no avançava. És a dir, que sabent que te la jugues, és com una mena de loteria, no? És com una mena de loteria, però molts dels jocs que s'ofereixen després costa molt de trobar-los a botigues, d'acord? Costa molt de trobar-los a botigues, sí? I jo crec que sí que estic d'acord amb el Ricard, que hem d'apuntar, a mi perquè m'agrada, però si és per comprar un que t'interessi, jo crec que m'han d'apuntar bé, perquè molts dels jocs els tindrem, d'acord? És veritat. Podríem acabar dient a quants estem subscrits de Kickstarter. Vale. Mira, volia ensenyar... D'acord. Tu, Juan Jaume.
A veure, jo ara esperant, espera, que us ho dic perquè a més, com que després d'allò típic, que no estic... D'aquest que era GameFound no era d'allò. Mira, jo ara, per exemple, estic a Kickstarter, estic esperant a Galactic Cruise, unes xorrades que van sortir al Terraforming Mars, que de fet hi ha dues coses que no vaig agafar perquè espero que Maldito les tregui, precisament per això el tema de l'idioma. La famosa motxilla. A GameFound estic esperant el Conserves, i el Conserves i el Trepanation del Oriol Crespo, de Games for Gamers, i diria que no tinc res més en marxa, perquè és això, o sigui, estic fent una mica de contenció precisament per això, perquè des de l'enganxada aquesta de la bossa em sento una mica escaldat. Sí. I llavors prefereixo, doncs això, esperar-me, perquè al final també he vist que hi ha jocs que me'ls he comprat en plan compulsiu que dius, i per què? Si al final sortiran d'aquí 4 dies. I em sembla que, sí, pendents no tinc res més que això. Conserves sí, ja està. Trepanation, sí. De fet, arribarà tot, si tot va bé, aquest estiu. El Trepanation. No, Trepanation no. Trepanation aquest sembla que ve més tard. Aquest sí, juliol 24. Aquest és a Berkami. Galactic Cruise, febrer 25. I el del Terraforming també el juliol, i el Conserves ara hem rebut precisament un update que, si tot va bé, finals de juliol, principis d'agost. No. Sergi. Sí. 15. 15. 20. Sí, més o menys. Jo estic esperant alguns. Estic esperant, per exemple, l'Earth, l'ampliació. Estic esperant a l'altre lado de la colina, de Masqueoka. Un que es diu Spiritfire, que és la gent de Vindication i Unsettled. Estic esperant Millennia, que és la gent d'aquest que t'agrada tant, aquest euro que t'agrada tant. Ara no me'n recordo. Aquest euro, Ricard, que t'agrada tant, que és de col·locació de... D'abelles. Què? Col·locació d'abelles. No, espera, no és l'apiari. Bueno, és igual, aquest, però ho busco i ara et diré. Sí. I aquest, bueno, ja quan acabi el programa em vindrà al cap. Després un que es diu Fromage, que és el que us volia ensenyar, que és molt mono, aquest, Fromage, d'acord? Que és molt maco també, que és el que havia preparat per ensenyar-vos, d'acord? Que és molt maco, així de formatges, és la gent que va treure Canvas. Després, el Mordred, de Camon. Era la quantitat, Sergi. Què? Que era la quantitat de jocs. Uns 30. Déu-n'hi-do. 30, que estàs esperant, que no t'han arribat. Jo tinc 3. Sí, el que no diré, que porto 2 anys i mig, i després 2. Un que és un joc sobre l'època romana molt maco, que em vaig enamorar, i aquí es va exaurir fa molt temps i que ara l'han reeditat, han fet l'expansió i amb el pledge pots agafar l'original, que es diu Hòstia, que és japonès. Sí, és veritat. Molt maco, molt. I aquests, de moment, els terminis va tot pim. Després un de cartes d'aventura que es diu Rangitaki, que és com d'unes illes i tu has d'anar muntant la teva pròpia aventura amb uns dibuixos molt macos, i aquest que estic esperant des de fa temps. I això. I m'ha arribat ara un fa poc, vull dir que m'han anat arribant, no, un cada mig any m'arriba. A mi un cada mes. Una de les coses que volia dir, també que ara m'ha vingut al cap, perdoneu, és molts dels jocs que entres a Kickstarter, a mi em passa, són coneguts, però molta gent no els coneix. I aleshores tu dius, anem a jugar això, i com que la gent no els coneix, doncs costa posar-los a taula. Com veieu això? El volum de jocs que he agafat per GameFound no són tants, llavors... No, tampoc. No, a veure, per exemple, un d'aquests és el Suburbia, que veieu a darrere. És un joc que em recorda molt al SimCity. Jo soc un enamorat del SimCity amb ordinador, vaig jugar hores i hores i hores. I aquest me'l vaig agafar i fui con todo. Sí que és veritat, per exemple, aquí vaig ser molt selectiu perquè podies escollir les ciutats. Els taulers són de ciutats i em vaig escollir 7, perquè també em va semblar que agafar les 20 i pico ciutats era... No calia, no? No. El que sí que vaig agafar són les 20 i pico meravelles de cada ciutat. Això sí que ho tinc perquè les traseres són molt xules.
Ostres, doncs a mi m'agrada molt el Suburbia. L'he jugat 2 o 3 vegades amb una còpia de Matent. Pues aquí està, és Suburbia con todo, és tot. És molt xulo. Amb ampliacions i tot, molt xulo. La seva família s'assembla com una castanya, però bueno. Molt bé. Anem-hi, va. Seguim, no? Sí, avancem, sí. A què hem jugat, no? Tocaria? Sí. Aviam, intentem ser breus perquè portem ja gairebé una hora. Ostres! I el públic també ha d'anar a sopar, suposo. O a berenar, si ho veuen a les 6 o a dinar. Exacte. Parlem una mica de jocs que hem jugat, d'acord? Tenim 2 o 3. També mencionar que fa 3 setmanetes vam fer unes colònies de jocs del Club de Molins de Jocs que vam passar-nos jugant des del divendres fins al diumenge com l'Opus non-stop a jocs de taula, que va ser molt xulo, és una experiència molt bonica i repetible, evidentment. I, entre aquests dies que vam jugar i els altres, podem parlar dels jocs que hem jugat. Si vols començar tu, Jaume. Vinga, va, jo vaig jugar una borrada de jocs. Aquest juny està sent molt prolífic entre les colònies i després que quan estic al circuit de Catalunya i entre hores també els he vist ja a jocs de taula, amb la qual juguem a files, però una bestiesa també de jocs. Però jo em vull centrar en 3 jocs, 2 que un el tenia jo, que no l'havia jugat mai, que era l'Anno 1800, que era un joc que jo tenia en ordinador molt xulo i que me'l vaig comprar tal com va sortir, però que no havia trobat mai l'oportunitat de jugar-lo. El Miquel, company del club, volia jugar i va ser l'oportunitat de treure'l. Vam jugar-lo amb el Ricard. És un joc preciós, superxulo, no és difícil de jugar. Jo crec que no és difícil d'entendre, perquè al final és anar comprant diferents indústries que et van produint uns materials que fas que produeixis altres indústries i pots fer uns vaixells, exploració i tal. El joc és molt maco. A més, ara ha sortit una ampliació i després, si em va passar el Miquel també un link per una opció per jugar en solitari. Per tant, molt recomanable i a més és molt maco. És molt xulo. És molt xulo. A més, hi ha interacció. Pots interaccionar amb els companys. Molt guapo. Després, un joc que també em va descobrir el Miquel Àngel, el Dots Romantic. Tant em va agradar que, de fet, me'l vaig comprar i estem jugant a casa. És un joc de posar taseles, de fer uns objectius, de posar el bosc més gran, la via més gran, el poble més gran, i amb la gràcia que, segons els punts que facis aconseguint aquests objectius, arribes a unes petites, diguem-li, etapes en què et diuen que pots obrir unes caixes. El joc porta 5 caixes tancades i a dins hi ha objectius secrets. I aquí està la gràcia del joc, en què tu vas, diguéssim, escollint el teu camí, viatjant per aquest bonic territori, que a més és molt maco l'art, i en aquelles caixetes, i aquí aquelles caixetes hi ha altres noves taseles, nous reptes, noves coses. Jo, de fet, només he obert la primera caixa, que ens la va obrir el Miquel Àngel quan vam aconseguir arribar al mínim de punts, i no sé res més. És com un carcassón, no? Com un carcassón. No sé, és molt maco. A més, és molt fàcil de jugar, és cooperatiu, no has de lluitar contra ningú. Jo penso que el punt diferencial és que és cooperatiu, eh? Sí, exacte. A casa agrada molt perquè, vull dir, jugues ara un rato, després te'n vas i pots seguir jugant. Als nens els agrada perquè és això, és un entro-surto, tampoc no hi ha d'allò. Els grans hi poses una mica d'imaginació i a veure com enganxes una cosa o l'altra. Ostres, doncs posa-la aquí, posa-la allà. Vull dir, molt maco, molt maco. I després ja el gran, i aquí sí que vaig disfrutar-lo com un animal, perquè a més hi tenia moltes ganes de fa anys, és el Toilet Imperium 4. El Sergi el vam jugar juntament amb l'Oriol també del club. És una passada, amb lletres majúscules, colors i tot el que vulgueu, ¿vale? I tota la il·luminació que vulgueu posar-li. És un catxo joc. És un joc que s'ha de jugar una vegada a la vida, jo crec. És com una la Meca, doncs una vegada a la vida s'ha de jugar al Toilet Imperium 4. Vam estar tot el dia, perquè vam fer al matí un parell d'hores d'explicació de regles, que no són difícils. De fet, no són difícils. No, però són moltes, clar. Són moltes, però no és difícil, gens difícil. No. Vam començar a fer jugar uns torns, vam anar a dinar i després vam continuar. L'anècdota està, ja portàvem com 4 hores jugant amb el tauler a rebentar, estava muntat sobre 2 taules, doncs una de les 2 taules es va plegar. I tot, absolutament tot, que hi havia a la meitat del tauler va caure al terra, tot juntet. Tot. Fitxes, tot. Per sort, el Sergi havia fet una foto pel seu Instagram
El club, això, el club. El club, Ricard. I Tot el terra, brutal. El vam poder reconstruir i acabar. Vam acabar, si no recordo malament, a les 9. Acabava de fer, què? Feia 3 minuts. Sí, res, vull dir, era just el canvi de torn, perquè de fet ens va caure quan estàvem fent el draft de les accions. Horrible. I és allò que et quedes blanc, que no saps què fer si dir, doncs mira, ja parem, però, hòstia, hi havia fotos, vam dir, pam, en muntem. Vam trigar potser mitja hora a reconstruir-lo. Sí. Però sí. No vam fer fotos, Suposo que amb l'estat d'això que vam quedar tots, ningú es va pensar en fer la foto amb la destrossa, però és un joc guapíssim, i amb ganes de jugar-lo amb més gent, perquè amb més gent l'experiència ha de ser espectacular. Molt xulo. Bueno, jo no m'enrotllo més, va. Va estar molt bé, la veritat és que sí. Segueixo jo, Ricard? Sí. Mira, jo volia parlar del Rococó, que és un joc del 2013, que com veieu hi ha una ampliació que va sortir anys després i una, diguem-ne, luxificació d'aquest caixes tipus Eagle Griffon o tu al darrere, no? De luxificat, diguem-ne. Però Rococó, no sé si l'heu jugat, d'acord? És un dels jocs clàssics, d'acord? És un dels jocs clàssics, està a la llista dels 200, d'acord? De PS3 amb 8. L'heu jugat, aquest, vosaltres? No? És un dels jocs clàssics d'aquesta gent, Kramer i aquesta parella, no? A mi m'encanta, el vam jugar, és de selecció de cartes i ampliació de lo que seria el teu deck building, d'acord? De què va? Bueno, ràpidament, de roba. És a dir, en veritat, tu ets diferents sastres, modistes, de l'època, evidentment, del Rococó, però que tu vas aconseguint tota la roba per fer aquests vestits. Aquests vestits es pots vendre per fer diners o anar a un dels nobles a una de les diferents zones del rei. I després, si estàs aquí dalt, podràs pujar a la zona de dalt per fer focs d'artifici. En general, aquí a l'esquerra no es veu molt bé, a veure si puc trobar una altra fotografia. Hi ha una... Aquí... No. Hi ha una sèrie de cartes que aniràs comprant, d'acord? Aquí no sé on té, els jugadors no sé on tenen el mercat, però en tot cas hi ha un mercat per millorar el que deia el teu deck building i vas augmentant els teus, fent més poderosos els teus diferents, en veritat, els teus sastres, no? I així, Rococó és un joc clàssic molt, molt conegut que a la meva dona l'Anna li encanta i vam fer un joc a dos. I vam empatar per punts, per diners, vam empatar i va ser brutal la partida. Passo a on que vam jugar amb el Ricard, un joc històric que la seva presentació a taula és una meravella, que es diu Almoràvit, i és del Volko, d'acord? Tots el dissenyador de GMT per autonomàcia, però tots els Coin, és aquest dissenyador, i ens presenta la lluita o la conquesta, que no reconquesta encara, però l'inici, no diguem-ne, d'aquesta conquesta amb la primera ciutat de Toledo i l'interès de que està el Cid, però el Cid amb les seves dues vessants, no? Una vessant més, aquí es veu el mapa, està a l'inrevés, però una vessant més, és mercenari, una vessant més vinculada als regnes taifes o una vessant més vinculada al regne de Lleó i, per tant, a Alfons V. Ricard, si vols fer algun comentari ràpid, a mi em va agradar moltíssim. Fes, que anem tard. Vale, doncs, res, un joc molt interessant i molt, molt, molt fascinant, d'acord? Així que va ser una partida molt xula. Molt. I ja està, vull dir, teníem per comentar el Nucleon, però millor passa tu els teus, si vols, un altre dia parlem del Nucleon. D'acord. Doncs, si vols anar posant imatges, començarem amb el Furnace, que és aquest que
va portar el Miquel Àngel a les colònies, d'acord? El Furnace és un joc senzill que quan el veus tira enrere perquè, ostres, aquest serà d'aquests heavies. I és un joc molt senzill, molt maco, es juga molt ràpid i és tan senzill com un joc de subhastes amb el qual tu has d'optar amb les teves fitxetes, amb els teus cubs, a una de les instal·lacions industrials, d'acord? O una de les, diguem-ne, construccions que t'ajuden a produir. Llavors, tu aquesta carta, qui la té l'agafa i s'emporta el premi que implica, el segon s'emporta un premi menor, la col·loques, has de col·locar-la en un ordre determinat, és a dir, són targetes, són cartes que les poses en ordre i aquest ordre determinarà quina producció tens. I clar, tu has de ser molt savi i posar-les de manera que allò que produeix la primera et permeti produir el que ve després. Si ho fas a l'inrevés ja has begut oli, no? Perquè si primer et donen una cosa i no tens la matèria primera per produir-la, perquè això, la matèria primera l'aconseguiràs després, doncs, xavalote, no et dediquis al capitalisme, ni a la indústria. És molt... L'estètica és molt bufona, és en plan clàssic, fàcil de jugar i ràpid, de veritat. Un joc que jo ja me l'he demanat per Wallapop i molt bé. m'agrada moltíssim. És un joc per jugar d'una manera així lleugereta, sembla que no, però és així i l'aconsello moltíssim. Aquest per un costat. I per un altre, també vam jugar, aviam, pum, Obsession. Crec que no sé si l'havia mencionat. Obsession és, com diu el Sergi, un juegaken, d'acord? És un joc magnífic, és un joc que a qui juga li agrada, és un joc amb el qual tu ets una família benestant anglesa i has de... és una família benestant anglesa, però vinguda menys, i tu el que has de fer és guanyar-te els favors de la família Fairchild, que són els rics potentats d'aquella zona, d'acord? Aleshores, tu el que fas és, diguem, anar fent créixer la teva finca amb instal·lacions, des d'un camp de tennis del segle XIX fins a augmentar més servents, de posar un jardí més gran, fer festes, però per fer això necessites, uns requisits que són tenir més reputació, dos, tenir aquests meeples que veieu que són diferents servents amb diferents aptituds, qualitats i característiques. Llavors, aquestes tasseles que veieu, aquests quadradets d'aquí de colors, són les instal·lacions que tu vas posant a la teva finca, però per posar-la necessites, els servents, els criats determinats, i dos, van adreçades a o aristòcrates o gent d'alta reputació que tu vas agafant de les cartes, d'una pila de cartes, d'acord? I tu, evidentment, aquests aristòcrates et donen la capacitat de crear això. Aquests aristòcrates són els que al final et donen punts conjuntament amb les instal·lacions que has posat a la teva finca. Enganxa, és addictiu i et demana molt. No és complicat, però et demana molt, perquè tu has de mirar fins a on vols arribar i quins aristòcrates necessites per fer això. Hi ha un mercat que va corrents, per tant, tu estàs esperant un quadre amb una instal·lació i de cop i volta el mercat s'esborra. I són 15 rondes en la versió llarga i 12 rondes en la versió senzilla. Vam jugar amb l'extensió de Upstairs, Downstairs, que és Arriba i Abajo, que augmenta, i jo penso que s'ha de jugar amb aquesta versió perquè dona més riquesa als servents que vas posant, que si no queda molt limitat. I bé, partida que faig, partida que m'ho passo pipa. Obsession és un gran joc, ens ho vam passar molt bé. Sí. I penso que ja està, vull dir, podríem parlar de molts altres jocs que hem anat jugant, però podem guardar. Un altre dia. Molt bé. Doncs gairebé estaríem, no? Hi ha un parell de notícies. Vols comentar, Ricard, Board-Days? Bueno, relacionat amb nosaltres, amb la vida de joc. Al club, a Molins de Joc, de tant en tant fem una cosa que es diu Board-Days, que són trobades amb editors, d'acord? I venen a Molins de Rei, Gran Vila, i fem una entrevista en directe o gravem, i aquesta històricament es posava al canal del Sergi, que era Dados Madera Miniatures, i com a novetat aquesta vegada la farem per la vida de joc en català, d'acord? I tenim el plaer i la sort que vindrà l'Artur Zafón de Do It Games, d'acord? Aleshores ens parlarà de les seves novetats, des del pole position els que volen treure, com Statecraft, com els que han anat traient d'Undaunted, tots aquests, el Napoleònic, d'acord? Si voleu veure després l'entrevista, és un senyor molt afable i amb molta cultura, dona gust sentir-lo. I si voleu venir a Molins, doncs estarem al Carpe Diem a les 8, que és un restaurant italià. L'escoltarem, menjarem pizza i jugarem a jocs.
us ho aconsellem. Board Days. I seguim, no? Sí, hi ha una altra notícia, però Luctuosa. breu, no breu, sinó Breuer. No, vull dir que l'editorial Game Brewer, l'editorial Game Brewer ha tancat, d'acord? És una editorial, comentem perquè potser dona peu per un altre programa. Jo crec que sí, que aquí hi ha molta xitxa per comentar, Sí, i llavors l'única cosa és el per què una editorial arriba a tancar, d'acord? Potser ho podríem deixar obert, se m'acut així en veu alta, de deixar-ho obert, a veure què opineu i a veure si coneixeu l'editorial Game Brewer, d'acord? És l'editorial que ha tret Gougon, l'editorial que ha tret Stroganov, París, d'acord? És una editorial que ha tancat, d'acord? Ha tancat perquè no treia rèdit, diu, a tota la seva viabilitat de jocs, d'acord? Tenien 2 jocs pendents d'entregar i, doncs, sembla ser que els acabarà d'entregar, però amb unes certes dificultats. Jo tenia aquí apuntat, havíem apuntat entre els 3 idees de parlar-ho, però jo crec que sí que seria un altre moment de parlar-ho, sobre la saturació de jocs que hi ha al mercat. 3.000 jocs anuals. Bombolla lúdica. Tema pel proper programa. Un tema per al proper mes, què us sembla? Exacte. Molt bé. Sí, em sembla perfecte. Molt bé. Doncs vinga. Acabem aquí, doncs. Acomiadem-nos. Ha estat un plaer estar amb totes vosaltres i tots vosaltres. Arriba l'estiu, arriben les ganes de seguir jugant i seguir gaudint de la platja. Els que heu anat. Sí. Bé, ja m'estarà anat, Jo no, encara no. Jo acabo demà, que soc profe. Acabo demà. Va, calla, perquè els profes haurien d'acabar més tard. Sergi. Jo no, jo he fet la formació durant l'any. Molt bé, doncs, fins la propera. Adéu-siau, que vagi molt bé. Molta sort, vinga. Que vagi molt bé. Si no ens veiem, bon estiu. Adéu. Adéu.